de les comissions econòmica, de defensa del militant i de qualitat democràtica. Després d'una primera valoració de l'actualitat política, les conclusions a què arribàvem avui, les afirmacions a què arribàvem avui, com ja manifestàvem dissabte, és que el nostre partit, el PDeCAT, representa aquest espai ampli en el nostre país, un espai que ara està orfe de representació al Parlament de Catalunya, perquè ni tot és dretes ni tot és esquerres a Catalunya. Per tant, doncs, un partit que representa això, aquest espai ampli de centre. Seguim tenint representació, seguim fent política útil al Congrés dels Diputats, a les diputacions, als consells comarcals, a les diferents alcaldies i des de les regidories, i som un projecte polític vigent, encara actual. En aquesta nova etapa que iniciem ara de reafirmació, de posicionament del partit, doncs hem analitzat quines seran les primeres operacions que farem a nivell d'organització també arrel del territori. Vam manifestar dissabte, som un partit amb les antenes col·locades arreu del territori, receptors de les inquietuds també territorials i sobretot, com deia, d'aquest espai de centre. Que ningú parli, que ningú s'apropiï d'aquest 52% si no hi som nosaltres. El PDeCAT forma part d'aquest 52% i, per tant, entenem que en la taula de partits hi serem. Hi serem perquè representem també aquesta porció del poble de Catalunya. Per tant, torno a repetir, que ningú parli, que ningú s'apropiï d'aquest 52% si no hi ha el PDeCAT. El PDeCAT també forma part d'aquest 52%. Respecte a les converses que hi haurà a les taules de partit, com deia, entenem que hi serem. Com a projecte que representem ens considerem actor polític i com a tal comptem estar a les taules de partit. Tot seguit iniciarem rondes de converses amb diferents agents socioeconòmics, també en els diferents partits. També demanarem entrevista al president de la Generalitat per, com deia, compartir actualitat, per fer veure quin va sent la nostra visió també de la realitat i a partir d'aquí començar a treballar. Hem acordat avui també a la Direcció Nacional que el mes de setembre es farà un proper Consell Nacional i el mes de desembre un altre, abans que acabi l'any, i ens hem començat a distribuir tasques a nivell organitzatius. Un partit cohesionat, aquesta és una de les nostres fortaleses. No tots els partits poden afirmar que tenen aquesta cohesió, satisfets d'aquesta cohesió. Per tant, iniciem aquesta nova etapa amb l'objectiu claríssim de tornar a posicionar el PDeCAT a totes les institucions de Catalunya. Si algú té alguna pregunta, alguna qüestió, doncs les atendrem tot seguit. Gràcies. Té la veu el Santi Sánchez de l'agència EFE. Santi, endavant. Hola, jo volia saber si han parlat amb el president Aragonès per aquesta roda de consulta, si tenen data, si li han demanat assistir o com ha sigut i quin dia serà, principalment. Gràcies. Aquesta nova direcció tot just va ser escollida aquest dissabte, per tant no hem tingut temps ni de realitzar les primeres accions. Aquesta petició la formularem avui. Com deia, comptem amb tot el suport del conjunt d'associats arreu del territori, de tot l'espai que representem i, per tant, ens veiem també amb tota la legitimitat del món de demanar aquesta entrevista també amb el president de la Generalitat. Ens posem a fer-ho avui. Demana la veu en Xavier Belló de Ser Catalunya. Endavant, Xavi. Hola, bon dia. A mi m'agradaria saber exactament quin plantejament preteneu fer-li al president de la Generalitat, si accedeix a fer a incloure-us també en aquesta ronda de consultes que està fent amb els partits, i quin és el plantejament que des del PDeCAT creieu que s'hauria de portar a la taula del diàleg quan aquestes es reprenguin. No l'he sentit gaire bé, no s'ha sentit gaire bé. Quin és el plantejament que voleu fer al president de la Generalitat en aquesta ronda de consultes que demaneu que se us inclogui i en concret
quin és el plantejament que des del PDeCAT defenseu que la Generalitat hauria de portar a la taula del diàleg un cop es reprengui. Sí, demanem aquesta interlocució amb el president de la Generalitat perquè creiem que representem un espai que, com dic, ara és orfe, no només per l'eix esquerra-dreta, sinó també davant el caos que hi ha ara també en els mateixos partits polítics, alguns d'ells que estan a govern, doncs que ara tenen una postura o tenen una altra. En aquest sentit, nosaltres hem manifestat claríssimament que no estàvem a favor de la unilateralitat, això ho hem dit, ho vam repetir en campanya electoral, volem un país lliure però ni a qualsevol preu ni qualsevol país, i a partir d'aquí compartir amb ell quines són les seves estratègies. De fet, les està dirigint el president i a partir d'aquí conversar amb ell, intercanviar opinions sobre quina és l'estratègia del que es va fer. Sempre hem manifestat que som ambiciosos, sí, però també som realistes i que, paral·lelament a la nostra ambició d'esdevenir un país lliure, creiem que cal gestionar aquest mentrestant, cal gestionar el dia a dia, i prova d'això en tenim avui, per bé que s'anuncia a través de govern aquests ajuts a pimes i autònoms de 1.000 milions d'euros. Està molt bé, però és que això ens ve de fons europeus i això ens ve del govern espanyol. No renunciem a res, però cal gestionar aquest dia a dia i cal també seguir beneficiant els ciutadans i ciutadanes de Catalunya perquè la situació és prou crítica. Alguna pregunta més? No? Doncs si no tenim cap pregunta més. Doncs moltes gràcies. Bon dia.